més de cultura amb el tema de les espècies. Antigament, aquí on vivim nosaltres, eren quatre espècies, o són les que pràcticament més s'utilitzen, els pebres, el safrà, el pebre de la vera, el fumat i prou, i alguna herba, no? Les herbes sí, la farigola, el romaní, l'orenga, tot això sí, però és que, per exemple, en aquesta parada tinc 80-90 tipus d'espècies diferents, clar, que venen de tot arreu del món. Aquí no tenim cultura de menjar espècies, no? Menjar condimentant amb aquest tipus d'espècies que jo venc. A Barcelona, per exemple, n'hi ha molta gent, és cosmopolita, no? Llavors hi ha molta gent d'arreu del món, gent de Sud-amèrica o gent de la Índia, d'Àfrica, llavors aquests sí que compren molta espècie, perquè és la seva cultura. És una medicina natural, total. Antioxidants, la majoria, antiinflamatoris, digestives, van molt bé per la salut. Substitutius de la sal, que per una persona hipertensa que no pot prendre sal, doncs ho pot substituir amb una pebre, llavors, o amb una altra espècie que li dona més gustet al menjar. Com tot, no has d'abusar. Per exemple, sé que el gengibre és una espècie boníssima per la salut, però si prens massa quantitat et pot pujar la tensió. N'hi ha moltes que són masales o curris, que vol dir barreges. La principal espècie que porta el curri és la cúrcuma. A partir de la cúrcuma li pots posar el que vulguis. N'hi ha curris d'arreu del món. Està el curri tailandès, per exemple, que és de color verd. Porta uns components que no té el curri de Londres, que és el més conegut, no? El London Finest és el més conegut. És molt aromàtic, molt sabrós. N'hi ha moltes espècies que són antiinflamatòries, que per un tema d'una lesió esportiva sí que et pot anar de fàbula, no? En vez de prendre una medicació, un producte químic, et prens una infusió de romaní o una infusió de gengibre i tot això t'ajudarà a recuperar-te de la lesió que puguis tindre, no?